Avui treballem en el nostre particular hort infantil i plantem mongetes. L'hem posat aigua i la plantat bé. Una activitat que ens ocupa gran part del matí i on els infants aprofiten per a divertir-se. M'agusta la hora que jugam, però més enllà de la diversió, l'hort infantil és una eina pedagògica molt poderosa on potenciar les habilitats i capacitats dels nostres infants. Convivència, valores ambientals, valores socials, desenvolupar habilitats i destreses de vida, ¿verdad? el compartir, el cooperar, el ser empàtic. Viure el procés des del primer moment fins a recollir-ne els fruits. Ajuda molt a, a subir l'autoestima, a crear a crear ese empoderamiento y de verse ellos capaces de verdad de hacer algo. Jornada de de esfuerzo, participación, colaboración, pero no en se empodemanar, formular la pregunta del seis pasos. Lo primero, quitar la hierba, lo segundo, arrastrar, lo tercero, llevar la... Caretira con caca de animales. Lo cuarta plantar semillas. La quinta es regar. Y la sexta, para protegerles a las plantas. Ahora sí, ambas que esta manera de aprender la llisó, el Nostre Horta Infantil obtendrá les millos monjetes de tot Formentera. Todo en forma de vaina. ¿ves? Y por dentro las semillas.